Són les 11:30 del matí i el poble de Pollença es prepara per pujar a la finca de Ternelles i cercar el pi. Primer els xermiers donen el sus de sortida. Ells obren el camí juntament amb la mollada de coets des de la plaça de l'Almoina. Una passejada de mitja horeta i una vegada a Ternelles, grans i petits s'agafen forces. Queda tot el dia per davant i el pi espera per a ser davallat fins a la plaça Vella de la Vila. Amb ganes de festa i amb ganes d'estar per aquí. És l'únic dia que ens deixen venir, doncs aprofitam. Han vengut a Torra, a Sarangada, que ens donen i pa, que ens donen l'Ajuntament, i a veure un pot d'herbes, però molt poc. Però Sant Antoni és molt més que una festa pels pollencins. El pi és un sentiment pollencí que se sent molt a dins. Tots els pollencins sabem com l'essència que té el pi. Ai que sí? Bueno, de petit duim unint a la festa per fer poble i per que conegui la festa, que se senti ja de petit pollencí i que, com que és Toni, aprofitant perquè du a la festa i que celebrin. Alguna ajuda per empassar el pa amb berengades i una glossa per acompanyar la celebració. I aquesta d'aquí davant ha begut aigua dolenta. Se coneix per el seu ventre que per moment va augmentant. Molt d'anys! I és que encara queden hores de feina i bauxa fins que el pi de 21 metres ensagonat arribi a la plaça i algun jove del poble el pugi fent esclatar el poble d'orgull i alegria.